Bueno, la reclamació que s'ha fet des del Consell d'Alcaldes del Consell Comarcal sobre el tema del túnel de Bracons i el túnel d'en Bas és pel fet que, és clar, per la comarca, no només per nosaltres com a municipi, sinó per tota la comarca i els municipis veïns, ens és un problema molt gros quan es talla el túnel i es deixa incomunicats. Aleshores, el tema és que, una, no que no s'informi millor, sinó que s'informi més temps, que es programi, ja sabem que a vegades hi ha accidents i això és inevitable, però una miqueta, home, poder anar una miqueta més en sintonia i més coordinats, perquè el que afecta a tota la comarca és molt més del que potser pugui semblar a l'empresa, i per tant, concessionària, i per tant seria important que poguéssim anar molt més coordinats.